Hòstia puta, tio, però, que està, que no, que l'he tocat, i esta veus com fa... No, tio, no pots fallar-la aquí, tio, no la pots fallar aquí, no! Vale, pues estem un dia més al Death Epileptic Pixel i he decidit saltar-me el mode història perquè, a part de que és un conyasso, és absolutament infinit i hi ha pràcticament de tot aquí, és que és una passada. Vull dir, descarregueu-vos-ho perquè és al·lucinant, les pantalles són super originals i la música és collonuda, però estic obsessionadíssim amb aquesta d'aquí, que és la més complicada, jo diria que és la més complicada de totes, de llarg a més, i sí, no sé, me la intentaré passar i a veure què a veure què hi passa, ja veureu que és bastant flipant, la música és super en plan té cada supervelocitat i no pots deixar de tirar endavant. Si al moment que deixes de tirar endavant la pantalla es reseteja i tornes al començament altra vegada, és al·lucinant. En realitat és com una mena d'impossible running d'aquests que s'han picat de moda, tipus Geometry Dash i tal qual, però en 3D i també rotllo de plataformes. Ara veureu, vinga, va. Vale, he caigut. Vale. Bueno, s'ha d'agafar una mica el tranquil al llarg de la pantalla, no us assusteu si moure com a 400.000 vegades, vull dir, és lo normal amb aquesta putada de joc. Però bueno, jo encara no l'he passat aquesta, però sé que és possible, sé que... Merda, cony. Vale, sí. A veure, la part més complicada, perquè les plataformes són així una putada enorme mal col·locada. Vale. Sí. Toma carambola. Estic anant... O sigui, normalment tardo com a mitja hora a anar a parar amb aquesta... No! Cau en la... O sigui... Senzillament has de mirar d'aprofitar la superfície de la plataforma per mirar de perdre espai a tu a l'hora de saltar. O sigui, és un joc absolutament de boig, és a dir, te n'adones això quan has jugat la 150a vegada i la música t'ha deixat de tornar boig. Jo sóc una mica immune, però o sigui, quan començava a jugar aquest joc queia només perquè seguia la merda de ritme de la música i verdaderament te fa perdre. És una autèntica putada entre les putades, però a més és que és super epilèptic també, o sigui, tot canvia de colors aquí com una merda. Vale, aquí no sé què ha passat, jo estava tan feliç tirant endavant, m'agafarà tendinitis només de tirar endavant, en sèrio, No! Què fot això? OET. Vale. Bueno, no sé què ha passat, s'ha quedat pillat, però he sobreviscut a l'infern de deixar de pitjar endavant. Vale. Ja no sé. És el moment en què comences a sospitar que la tecla és la que no va bé i no el teu dit. Completament tendinitzat. Vale, vinga, un dos, pam, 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 pam. O sigui, sóc incapaç, absolutament incapaç d'entendre les dimensions de les plataformes, perquè, o sigui, com que no tenen textures, sinó colorets que van canviant, o sigui, tu les mires i se transformen en la teva ment. Bueno, no sé si esteu veient l'stream o després si veu el vídeo en YouTube, és en plan... s'allarguen i s'encongeixen, o sigui... I és absolutament incomprensible per la teva vista, saps? Vale. No! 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 No!
Jo no sóc així, jo no sóc així, vull dir, jo sóc una persona normal que juga... que juga als videojocs i m'agrada el Super Mario i el Sonic i la Lara Croft i... no sé, i coses així, jo no crido, jo no... jo sóc normal, vale? Bé, fins aquí, veieu, o sigui, com a que guai, no? Vas, pam, pim, pim, pam, pam, pim, pam, pum... No! Va, torna-m'hi. Se me tremolen les mans ja, te fot super nerviós aquest joc, tio. O sigui, no pots ser cirurgià després de jugar amb aquest joc. És impossible. Sí, perfecte, vale. Vale, va, hem superat la fase tonta. Hi ha tres fases, la fase tonta, la fase subnormal, com la que acabo de fer ara. Vale, hi ha tres fases, la fase tonta, que és la primera part, la fase difícil, que és la del mig, i llavors la fase filla de puta, que és la tercera. Crec. A mi hi ha més fases, però com que no... no he aconseguit... he aconseguit saltar mai, pues jo que sé, no? Vale. Hi ha una cosa inquietant al fons, ho veieu? Hi ha com una porteta, a la millor deu ser com una mena de porta de sortida o alguna història així. Vale, aquí ve la putada número 1. No, joder, hijo de puta, ves que hijo de puta! O sigui, la putada és que la plataforma és tan curta que tu deixes anar el botó de tirar endavant perquè no vagi tan endavant i caigui i moris igualment, i clar, en el moment que deixes de tirar endavant per pur reflex de vici, de persona acostumada a jugar als videojocs, pues, pam, saltes una altra vegada al començament i és en plan mateu-me, mateu-me ja, sisplau, meu dolor és insoportable, etc. Sou una idea del meu sofriment, que sí, és... ok. El truco també veig que està una mica mirant davant... No! No sé per què quan tires en... Si xoques amb una d'aquestes merdes de cartells també te pelen els fills de puta. Els fills de puta! No hi ha programadors amb aquest joc, hi ha fills de puta, ja està. 400 doctors malvats de tot el món se reuneixen en una habitació i decideixen com destruir la humanitat i decideixen per fer-ho crear aquest joc, evidentment. Està per mi està molt clar, O sigui, armes de destrucció massiva aquí. A veure, el joc ja ho adverteix, És el Death Epileptic Pixel, vull dir... Si no mors per epilèpsia, mors pels píxels. És un joc que no es pot passar. No, que no es pot passar. Va, vinga, va, que això ho tenim, aquesta part ja la tenim. No, però... Paciència. The mother of science. Patience. Hòstia puta, tio. Bueno, va. Hòstia, no havia sentit mai aquest fragment de la música, això és que he aguantat molt, Va. No! És trist, veure una persona
plorar i desganyissar-se com jo. És molt trist, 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 és molt trist. Pupa de, jo què sé, de... Si m'està ficant la fletxa allí, en plan... Hijo de puta, però si... Hòstia, què és allò? No. Pupa de, jo què sé, de... Si m'està ficant la fletxa allí, en plan... Hijo de puta, però si... Va, tio. Em matis ara, no em mateu ara, no em deixeu morir, Penseu que sóc... Penseu que soc com a l'única persona en tot l'univers que està jugant en aquest joc ara mateix. O sigui, és que no hi ha collons, per començar. Per començar d'aquestes, és a dir, què collons jugo amb aquest joc jo? Però, no, a veure, el joc és collonut, a veure, no, o sigui... És la puta hòstia, però clar, o sigui, també és la putada més gran de la galàxia, sabeu? Vale! Ho he aconseguit! No, però... Plataformes mòbils, en sèrio? Vale, hauria d'anar cap a... Parlant de Juego de Tronos, tinc una teoria que em volia fer un vídeo, però de fet no sé si l'acabaré fent mai. No, pero tíos, que no, que la plataforma se'n va, que no me'n puc anar, que no puc, que fo, que no... Us heu ficat en la persona equivocada, xatos. O sigui, el que puc fer jo no ho pot fer ningú. O sigui, aquest és un joc que els creadors no se l'han passat, estic segur. Això és com... Això, no sé, alguns si m'heu vist els vídeos en anglès, heu vist que he estat jugant a l'Elder Scrolls Arena, que és el primer de tots, i, bueno, té la conya que la primera dungeon, el propi creador del joc no va saber sortir-ne les 20 primeres vegades que va estar jugant, i clar, no! ¡Oh, hija de puta! ¡Hija de puta! O sigui, no, tio! O sigui, ara m'ha fet un moviment que això, o sigui, si heu vist el primer... Va, ara sí, maricón. Ai. Toma, que toma. ¡Oh! ¡Ay! Bueno, a veure, o sigui... A part de l'intent de suïcidi que cometré d'aquí 4 segons, o sigui, si mirem de mirar algo positiu en aquesta putada de partida, és que, bàsicament, o sigui, mai la meva trista i miserable existència havia pogut passar-me tot el que m'ha passat i anar parant a aquella zona que de fet no havia vist mai, com podeu veure per la meva experiència de crits, plors, insults i misèria pública. Va, aquí, momento clave, ok. Vale, ja hi som. No, joder, tío. Però... Lo de Death One, jo crec que ho han ficat, és l'única part del títol que està bé. Lo d'epilèpsia encara no m'ha donat i el píxel, bueno, a veure, tant com píxel tampoc, vull dir, o sigui, quadradets i ja està, però... És un troll, aquest joc és un troll. De fet hi ha una pantalla en què són tot de cares de trolls, perquè, o sigui, les plataformes que te maten normalment en aquella pantalla no et maten, i les que no et maten normalment amb aquella pantalla et maten. I clar, o sigui, juga amb el teu cervell, bueno, com totes les pantalles d'aquest joc asquerós i fastigós que odio profundament, com us podreu imaginar. Igual que la meva vida... O sigui, jo soc com el friki de l'Elder Scrolls, vale? O sigui que potser faig faig algun vídeet també en català. Havia pensat de fer alguna parida tonta amb l'harina i potser continuar fent els streams però en català, per acabar de passar en el joc, perquè el tinc una mica aparcat, però la veritat és que és collonut. I saltar el Daggerfall jo crec que serà guai, perquè em sembla que és molt més complexa que l'harina i me permetrà fer les meves historietes més guai i tal i qual. Vale, hi soc. No, joder, però... Ah!
Això és la catedral del tecno, tio! No. És la catedral del MIDI. Vale. Ai, també havia pensat fer algun vídeo així pintant algun quadre i tal i qual, perquè com sabreu a mi m'agrada pintar històries d'aquestes, he fet alguna exposició i tot i bueno, diguem que els videojocs no ho són tot. En la meva pàgina web, com heu vist i tal i qual, ni en altres llocs que faig difusió del canal i històries d'aquestes, i a la millor faig algun vídeo així una mica friki per acabar de fer difusió de les meves obres i... Hòstia, això... Hòstia, mai en ma puta vida havien renovat aquí... Què? Però què s'ha de fer? Però si... No! Vale, em sembla que vaig a agafar un vas de Coca-Cola. I després també volia fer algun challenge, perquè havia pensat fer el challenge de la Coca-Cola, ja veureu de què va, però em sembla que serà molt divertit. No és que cap altra cosa per crear una mica de continguts al canal més diversos i no només gameplays o vídeos d'humor així més random, com algun que he fet. Bueno, a veure, el meu humor ja veieu que el fica una mica als vídeos de gameplay també, però bueno, jo què sé, a la millor hauria de clarificar més els continguts perquè la gent s'ho mirés amb més tranquil·litat, no? A vegades... No, joder! Bueno, va, último intento. M'ha quedat una mica pantoja això, último intento. En plan... Vale. Canvi de pantalla. Level selection. Bon Mario això, Va, aquesta és una putada també, però... Jo crec que era més senzilla, potser, no ho sé. Vale, senzill sa puta mare, Oh yeah, man! Fuck yeah! Joder! Què és això, tio? No! Hey, thanks for... Hòstia puta, noi! Hòstia puta, el que cago... Ai, el que cago! El que acabo de fer, chato. I ara què? Vinga, cap aquí, a tomar por culo. No! Hòstia, quina putada que... Vinga, va. Voy a girar... No! Què? Hija de puta! No! No! Però... Però a veure, o sigui, algú se'n sap... Trollface, va. Aquí van sortir encara Trollface. Vale, o sigui, aquí sí que puc saltar. Llavors... Vale, no sé què acaba de passar, però... Me limitaré a... no sé. Saltarem aquesta a veure què passa. Ok, vale, vas pujant nivells, està clar que tinc que passar aquí. Oh? M'ha matat? Joder, és que... No. Toma por culo. Va, però una pantalleta més, així que sí. Sí! Aquí els fans del Super Mario us encantarà. Perquè és una pantalla bestial que és com una pantalla del Super Mario en què fes una cursa amb un pingüí gegant. I mole un colló... Vale, mort.
Vale, salta. Ah, va, si va saltant te va frenar una mica, Ja pots agafar... Oita, tens un... No! Hòstia, supercomplicat! No. Ok. Va, tío, va. Bien. No. Oh. No. Joder, es que frenar costa un huevo aquí, en serio. Es en plan... No. Ole. Toma. Hòstia puta, nai. Vale, és que... És de molt de nostàlgia, que ja que d'haver jugat al Super Mario 64. Perquè ho pillis. Però és que mola molt. És que una versió i és collonut. La mateixa música... Jo no sé si és el mateix circuit, per això. Va, salta! Ole! És el final? Oh, és el final! What? M'ha passat! He volat! Vale, pues la tomo por culo. Gràcies per mirar el vídeo i... que el Déu Shigeru Miyamoto us beneixi tots perquè ens ha permès passar-nos una pantalla al joc. Gràcies.